Benvolguts amics, una joiosa festa de Sant Jordi. M'atreveixo a desitjar-vos-la a tots plegats des del nostre bisbat, des del nostre palau episcopal, que és també la casa d'Andorra, enmig de la seu, per a tot el nostre bisbat, una bona festa del patró secundari de tot Catalunya, no només la nostra diòcesi. Amb la Mare Déu de Montserrat, que celebrarem el 27, són els nostres protectors. Avui és festa de llibres i de roses, festa de cultura. La nostra llengua i cultura catalanes necessiten encara també protecció i ajut, i alhora festa de roses, que parlen de defensa dels altres i sobretot d'estimar l'amor. Hem d'estimar l'amor que ens tenim els uns als altres i cuidar-lo. Avui és el dia de les parelles, però no només d'aquells que esteu casats, que ho celebrarem amb molt de goig, també els que esteu preparant-vos en una vostra convivència, amb una bona il·lusió, també pels infants i els joves que han de prendre el camí de l'amor, i molt especialment aquells que porteu molts anys junts, els ancians, que esteu contents d'estar junts, de la vida feta, de la vida que heu sembrat al llarg de molts anys de casats. Festa de les parelles, festa de la cultura. L'origen, aquest gran màrtir, Georgios, en grec, que vol dir també potser pagès o connectat a la terra, però que ell fou un soldat, així ens ho diu la tradició, que preferí servir Crist i ser fidel a Crist abans que a l'emperador, abans que els poders d'aquest món. Sempre defensar la justícia abans que la injustícia i l'opressió. I per això donar la vida. És, doncs, un gran patró per Catalunya, com per altres nacions que també el tenen per patró, i avui ens agermanem. Festa molt bonica, que l'hem de viure en situació de coronavirus. És una situació nova, estem tancats, però això no treu que l'amor obre totes les portes i l'amor arriba a tantíssima gent. Ho estem descobrint en aquests dies, per telèfon, per videoconferències, per maneres de whatsapps. Estem molt i molt, i ha de ser així, connectats amb els que estimem. Que Sant Jordi ens porti un creixement en l'amor. Si aquell Sant Jordi defensar la jove del drac i la defensar i la protegir, aquesta és la festa també de la solidaritat, no només amb les dones, però també amb les dones, amb els que potser han de sofrir maltractaments i altres situacions difícils, però sobretot de que aquesta igualtat home-dona pugui ser encara més implementada en el nostre món, però també protecció de tots els febles, els ancians, els que aquesta pandèmia ens ha posat en relleu i ens hem adonat, malalts, persones vulnerables que necessiten protecció. Sant Jordi, protector, ens protegeix a Catalunya i ens ensenya a protegir-nos, a cuidar-nos més els uns als altres, amb més amor. Benvolguts, que tingueu una joiosa festa de Sant Jordi, que faci triomfar encara més l'amor.